I el festival es desenvoluparà, com sempre, als Jardins de Terramar de Sitges, un espai que va néixer l'any 1919, ideat per Francesc Armengol amb l'ajuda de Miquel Utrillo i Josep Maria Martino. Amb el festival de rerefons, avui és un bon dia per fixar-nos en aquell projecte, una idea per construir un gran complex urbanístic amb tots els equipaments moderns d'aquell moment i amb uns jardins semblants als de Versalles, amb l'objectiu d'atraure turistes. La ciutat Jardí de Terramar del 1919 va ser un projecte que va urbanitzar tots aquests terrenys que estaven plens de vinya, des de l'ermita del Vinyet, precisament, fins a la riera de Ribes, no? Aquí darrere als Colls Miralpeix. Era un projecte urbanístic que ara diríem integral, no? Perquè no només va voler urbanitzar i fer aquests carrers en la zona de vinyes, sinó que també va voler edificar equipaments moderns d'aleshores i també doncs, donar nous actius turístics per aquell sector que s'estava professionalitzant aleshores. Venim d'uns Sitges a principis del segle XX que va veure el primer hotel Subur, no? El primer hotel modern, el Pavelló de Mar de 1906, per tant es volia fer un pas més i es volia professionalitzar aquest sector. Sobretot era modernitzar la zona de Ponent de Sitges, no? I doncs, valoritzar Sitges com una de les platges o una de les destinacions de luxe del Mediterrani d'aquell moment, emmirallant-nos amb Nice, emmirallant-nos amb altres punts de l'Europa, no? Occidental, i que per què no Sitges podia també ser aquesta perla del Mediterrani. Hi ha molts equipaments que no es van poder materialitzar per dificultats econòmiques de la societat anònima que ho va tirar endavant, que era Parques i Edificaciones S.A., del sabadellenc Francesc Armengol, i aquests equipaments que finalment no es van dur a terme era des d'un observatori meteorològic, el casino que ja hem comentat, una oficina de correus, una seu social, i el que sí que ens ha quedat doncs, són aquests emblemes del que significa Terramar, no? Que és sobretot aquests jardins inspirats en Versalles, no? Aquesta ordenació de la natura i com la natura havia de sumar l'experiència humana dins de la nova ciutat moderna. El 2019 vam celebrar el centenari de la ciutat Jardí de Terramar perquè aquests jardins d'alguna manera són pedra angular d'aquell projecte urbanístic de l'any 19 i és el que ens ha acabat doncs, arribant a dia d'avui en forma de patrimoni natural, patrimoni artístic, patrimoni urbanístic també, no? I sembla ser doncs, que el Festival Jardins de Terramar ho ha agafat com també aquest nucli per poder explicar aquesta història, no? de la zona de Terramar. Si a algun lloc s'havia de celebrar un festival d'aquest estil d'estiu, no? Amb una programació amb aquests artistes de renom internacional, havia de ser aquí als Jardins de Terramar.